Esteu d'enhorabona tots els que ens esteu escoltant perquè sou els convidats de luxe a una de les residències més exclusives del planeta. Avui ens espera una de les grans estrelles de la passarel·la, a Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa de Clàudia Schiffer. Com m'agrada aquesta cançó, no sabeu vosaltres prou. És molt bona i, a més, hi apareixia Clàudia Schiffer en el videoclip de Westlife. Sí, senyors, la Uptown Girl. De fet, és un videoclip on tothom fa veure que té 20 anys, excepte ella. Sí. Perquè Déu-n'hi-do, I està tothom molt content en el videoclip, cosa que passa habitualment, també. Bueno, anem al tema. Si us penseu que la Clàudia Schiffer viu a una passarel·la enmig de Manhattan, esteu molt equivocats. Ah, no? No, home, no. Ella i marit, que per cert és el director de cine Matthew Vaughn, viuen a una mansió Tudor del segle XVI al vell mig d'Anglaterra. Tudor és que van piles o com va això? No, de la dinastia, Ah, d'acord, molt bé. Els dos viuen a Suffolk i casa seva és coneguda com Coldham Hall. Coldham Hall. Sí, ells viuen en aquest palauet des de l'any 2002 i es veu que està a la mar de bé, Molta llum, molta naturalesa, molta natura i, tot i que aquesta casa té un problema. Els fans. Per què? Però no els fans de la Clàudia. No. Ni els fans del marit. Els fans de la casa. Perquè, mireu, és que aquesta casa és tan famosa que fins i tot té pàgina a la Wikipedia. Fotis! És que no ens ho havíem trobat mai, això, No. Cases famoses, ja. Es veu que hi ha gent que va fins allà a fer fotos i li diuen a la Schiffer: apártate, que jo quiero hacer fotos a la casa. Home, un drama, clar. Ella acostumada a un altre tipus de coses. En fi, no tenim dades de metres quadrats ni habitacions, però és que, a veure, és una casa antiga. I fa pinta de gran, Tampoc petita no és, No. De fet, no vulguis saber-ho, no demanis planos, perquè això seria un merder. No vagis a l'oficina de l'Ajuntament a demanar-los. Bé, coses de la casa. Es va construir al 1572 i hi han fet moltes reformes, evidentment. Finestres noves, tot el mobiliari nou. De fet, la Clàudia Schiffer ha fet una mica de, diguéssim, reconversió, però no s'ha apartat de la història de la casa. Per exemple, hi ha molta llar de foc bona. De fet, es veu que hi ha una fotografia que us hem penjat al Twitter on surt Clàudia Schiffer amb una llar de foc encesa i una flama tan gran, flama bona, Sí. Però flama... Ja ho veig, ja. Fa com 2 metres la flama. Que pots rostir la Clàudia Schiffer aquí dins. De fet, és com un efecte especial del Colosso en llames. Ai, no, quina imatge. Un altre detall que m'ha agradat molt, que us deia això, que reuneix com el passat i el present de la casa. Lavabo. Sí. El lavabo, o sigui, la tassa és normal, però, diguéssim, el lloc per seure és de fusta. Què dius? Sé que necessitàveu saber... Mira, millor, perquè així no és més càlid, no?, quan t'hi asseus enmig del pic de l'hivern. Jo no hi he assegut mai en aquest tipus de lavabo. No però sé si suposo que la fusta deu ser més càlida que no pas allò, les de plàstic o de ceràmica. Sí que necessitàveu saber aquesta informació, com és el lavabo de Clàudia Schiffer. També tenim... El menjador és com medieval, xulíssim. Sí. Aquella típica taula llarga, o sigui, de rei medieval. Saps què vull dir? Allò que sopen una a cada punta. Sí, senyor, exacte. D'aquelles amb tants mobles que acumula molta pols. Sí, no, això de fet, aquesta taula no la vulguis haver de netejar. Hi ha l'escut d'armes... Però és la taula de tu passes el pronto i el paño, Sí. I estàs 25 minuts lliscant per sobre. També tenim l'escut d'armes dels Tudor a dalt i, atenció, un orgue. Un orgue? Sí, senyor. Carai. Allà al menjador. Viure en aquesta casa és com viure en una fira medieval, però premium, saps què vull dir-te? Sens dubte. Bé, ja per acabar, dir-vos que han tingut una mica de conflicte i problemes amb els veïns. Per què? Perquè es veu que el tio del costat volia ampliar el pàrquing. I això significava enderrocar part de la casa. Sort que es van posar serios els de l'Ajuntament i van dir: home, senyor... Serà que no hi ha espai, que has d'anar a enderrocar la casa dels veïns per fer-te un pàrquing, de veritat, En fi, ja és molt difícil enderrocar el llegat de Clàudia Schiffer, però encara més enderrocar el dels Tudor. Doncs avui hem passat per la casa d'una de les models més famoses de la història, Clàudia Schiffer, a Ramoneda d'Estar per Casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales.